oracions i epistolaris. La figura de l'escriptora i periodista Montserrat Roig, de nou pren protagonisme a Cardedeu. A finals del passat any 2016, la també periodista Aina Torres va estrenar el llibre titulat Montserrat Roig a memòria viva, quan es complia un quart de segle de la seva mort. El llibre és un recorregut per la biografia d'un dels grans noms de la narrativa catalana que pretén preservar en especial la seva figura i el seu llegat literari. Montserrat Roig és bàsicament coneguda per les seves reivindicacions d'esquerres, feministes i no independentistes, perquè en el seu moment l'independentisme, diguem-ne, que no estava tan nostrat, però la reivindicació de la cultura catalana. En motiu de la presentació del llibre, l'Assemblea de la CUP va aprofitar per retre homenatge a la figura de Montserrat Roig. És un recorregut per la seva biografia. És interessant, sobretot per les persones que no l'han coneguda. Jo particularment tinc 42 anys, quan ella va morir jo ja la coneixia, però entenc que hi ha tota una generació que no la coneix o desconeix la seva figura en part, i era interessant reivindicar-la. Aina Torres, l'autora del llibre, no va poder assistir a l'acte per una bronquitis. Al seu lloc va escriure un text que Núria Busquet es va encarregar de llegir. Per tancar l'acte, Mònica Luchetti, Carles Beltrán i Tanit Navarro van posar música als textos de l'homenejada amb l'espectacle Roig.